és el cant del Nàstic. Jo calculo que deu estar seguint la tia Augusta, que és aquesta d'aquí baix. Seguiu-me, que anirem a veure el cant del Nàstic. De la meva terra, us orgullens de la meva ciutat, un equip que tots identifica, uns colors que tots han germanat, seguidors d'un equip ple de glòria, tots plegats sempre l'hem d'estimar, i fer junts el camí a la victòria, disposats per jugar i per guanyar. El camp del Nàstic seria un lloc d'interès turístic també perquè és dels camps de futbol més antics de Catalunya. És potser l'únic equip del camp de Tarragona que ha passat dues vegades a primera divisió nacional. Es va fundar l'any 1886, eren 15 socis, i després l'any 1808 el club del Nàstic, que feia diverses activitats esportives, doncs també va formar un equip de futbol. Tradició des de fa més d'un segle, patrimoni de la capital. Tarragona romana per sempre patrimoni de la humanitat. Els colors que tenyeixen de joia, els colors que es porten il·lusions, que s'han viure l'esport i la glòria amb l'orgull a totes les seccions. Nàstic, Nàstic, crida l'afició. Nàstic, Nàstic, ets el millor. És la tradició i l'orgull, el degà entre els clubs de l'esport. Nàstic, Nàstic, crida l'afició. Nàstic, Nàstic, ets el millor. Canten els petits, criden els més grans. Nàstic, ho sap tothom. L'any 1946-47 va passar a primera, gairebé llavors ja tenia més de 1.000 socis. Als anys 80, als anys 60 va tenir una mica de ballada, i aquest any doncs gairebé després del seu 120è aniversari de la seva fundació torna a ser a primera. Estem amb en Miquel, un soci del Nàstic. Quan creus que durarà això? Jo sense voler ser pessimista. Home, mira, com més duri millor, però jo ja me conformaria amb un any. Que sembla que hagi baixat de tercera al Reus Deportiu. El Nàstic també ho ha estat anys enrere, no? I tant, hem jugat molts partits contra el Reus, i me'n recordo, però a mi particularment m'ha sap greu, eh? Vull dir, jo preferiria que estés més a prop. Tothom. Nàstic, Nàstic, crida l'afició.